la ministra Chacón. Jo voldria dir simplement que la posició d'aquesta exministra de Defensa, en res podem dir ja que signifiqui una posició de defensa dels interessos de Catalunya. Un polític que es diu d'esquerres, però que condemna les classes populars del seu país a tenir una salut deficitària, a tenir unes escoles en barracons, a tenir una situació de dèficit fiscal tan brutal com el que té aquest país, una situació de dèficit fiscal sagnant, el doble del que tenen a cap regió molt més rica d'Alemanya. Jo penso que estem davant d'un canvi profund, estem davant d'un canvi cultural, i penso que la ministra Chacón s'ha equivocat de país, s'ha equivocat de tren, i que està parlant en clau interna per un partit que ella vol presidir, la qual cosa li desitjo tota sort, i en tot cas l'acompanyo en el sentiment, en el sentit de que a una catalana segurament doncs el presidir el partit que pretén presidir segurament se li fa força difícil.